La recerca del nostre grup està centrada en la robòtica assistencial i la manipulació d'objectes deformables, en particular roba. Desenvolupem tècniques d'intel·ligència artificial per a la percepció i comprensió de l'entorn, per la interacció amigable persona-robot, per la presa de decisions conjunta i per l'aprenentatge automàtic. Al grup de percepció i manipulació treballem perquè els robots puguin estar en els entorns personals a casa nostra en el dia a dia. Treballem fortament perquè creiem que la robòtica assistencial té un impacte molt important en la vida de les persones i ens pot ajudar a millorar el nostre dia a dia. En concret estem treballant amb 3 aplicacions ara mateix. Ajudar a vestir, la segona és entrenament cognitiu, el robot ajuda amb diferents graus a fer exercicis cognitius, i la tercera és donar de menjar. Gràcies a l'aprenentatge per demostració, avui en dia és molt més senzill ensenyar moviments a robots. Per exemple, podem acompanyar el robot mentre realitza la tasca d'alimentar una persona. El robot, llavors, encodifica aquests moviments amb un model matemàtic que no només és capaç de millorar el moviment a través de l'experiència, sinó que també es pot adaptar quan les condicions de l'entorn canvien. Si volem que la robòtica assistencial esdevingui una realitat a la nostra societat, hem de ser capaços de proporcionar una tecnologia segura i que s'adapti a les nostres necessitats d'una forma natural i agradable. Social robots have great potential to provide social, cognitive, emotional, and cognitive support to people with diverse needs. For instance, they can be employed to deliver cognitive training therapies to persons with dementia. Per manipular objectes rígids n'hi ha prou amb 3 coordenades de posició i 3 d'orientació. En canvi, la manipulació d'objectes deformables, com ara roba, és molt més complexa perquè pot adquirir diferents deformacions i, a més, la dinàmica cobra moltíssima importància. Per això, en el projecte Clotilde estem desenvolupant tant mans robòtiques com algorismes per exemple, fer seguiment de vores, estendre tovalles i operacions d'aquesta mena. El robot entén l'estat de la roba gràcies a un model matemàtic basat en la mecànica. L'algorisme de simulació permet predir l'estat de la roba i anticipar accions del robot. A partir de moltes simulacions, el robot pot aprendre, estalviant així un bon nombre de demostracions amb roba real. La mà o la pinça del robot el pot ajudar simplificant la manipulació a través d'un disseny intel·ligent, per exemple, adaptant les geometries o les propietats de fricció depenent del que està fent en cada moment. Per exemple, hem dissenyat aquest gripet que permet obrir i tancar els dits de la base, per tant, canviant la geometria de la base, però també té una peça amb alta fricció que es pot fer servir quan necessites més fricció o menys fricció, depenent del que vols fer. Per exemple, hem pogut demostrar que es poden simplificar la dinàmica de les tasques en tasques com agafar roba plegada, perquè obrint els dits de la base et permet agafar millor la roba, o també en tasques de plegar samarretes a l'aire. Malgrat el caràcter científic i tècnic de la nostra recerca, l'impacte present i futur dels robots sobre els humans, a nivell individual i de societat, ens obliga a ser-ne molt conscients de la dimensió ètica de la robòtica.